Carnaval amb la dona, Pasqua amb una altra persona. Carnaval amb el marit, Pasqua fent llum del llit. Els pecats de carnaval i sent per dos sants. Per carnaval tots són disparats. En carnaval, rusafas una bacanal. De ángel o demonio, vente con nosotros. Te esperamos el 2 de marzo a las 4. Atrévete a venir. Atrévete a venir. En el medio de verte, amén.